Avui de matí el Port d'Andratx presentava aquest aspecte, la mà que anava un poquet enfadada. De fet, hi havia un temporalet, aquest temporal de ponent, que arribava a cops de 60 km per hora. Mentrestant, el Reiguer que teníem eren més ennigulades. De fet, ha plovisquetjat, ha plogut una miqueta a punts del Reiguer de Mallorca, també a Menorca, poqueta cosa. Bon dia, i és que avui el vent és el protagonista, un vent de ponent que, com dèiem, bufaven cops de 40-60 km per hora. Allà on pegava més era, per exemple, a la Serra de Tramuntana i també cap al port d'Andratx, en deixava ones en torn de 2 metres d'altura. A poc aquest vent anirà afluixant, i és que el temps també canviarà. I canviarà perquè s'imposarà l'ambient assolellat i fins i tot parlaríem de caloreta. Ara vos ho contem, però anem a conèixer aquestes fotografies del temps passat. Aquest cap de setmana molta gent ha pogut anar d'excursió. Tot això, per exemple, ahir va ploure entre 4 i 8 litres per metre quadrat, també a punts com Alaró, com Inca. Destaquen, per exemple, també el castell de Alaró amb 8 litres per metre quadrat. Tot i així, a molts de punts de les illes també el que tenien eren moltes estones de sol. Sempre amb aquest temps, amb aquest cel mig ennigulat, i sempre també amb el vent de component oest, que era el protagonista. Entre Llebeig i Ponent han tingut tot el cap de setmana aquest vent. Ja veus com anava també la mà a Ciutadella, una imatge d'avui de matí, però, per exemple, a punts del Llevant de Mallorca la mà estava bastant tranquil·la. Des d'Esportles ens enviaven també aquesta fotografia amb aquests ennigulats, sortida de sol d'avui de matí des d'Alcúdia o també des de la Mola de Planícia. Per cert, que vol mostrar més fotografies en acabar aquest espai del temps, bàsicament de sortides i postes de sol. Situació marítima també alterada cap a Formentera, també molta gent que feia aquest esport de l'estel i aprofitava aquest vent per fer això, aquest caisuf. Bé, coneguem ja el temps en aquests moments, sobretot veurem sol i també nígols. Primer de tot, anem cap a les Pitiuses. Avui de matí estava cobert per nígols alts, encara tenim tota classe de nígols, perquè tenim nígols alts, però també n'hi ha alguns de baixos. Això sí, pràcticament per tot tenim entre 18 i 9 graus. No passam d'aquí, per exemple, a Sant Josep, 18 graus, el vent és de mestral. Anem ja cap a Palma, allà també tenim domini de l'ambient assolellat, sí que fa més sol que no a les Pitiuses, no hi ha tant de nígols alts, qualque estrat comú que hi ha, 18 graus, el vent és de ponent. I per acabar, anirem fins a Menorca. Hi plovia una estoneta, no gaire, la veritat és que no tenim grans dades de precipitació. Sabeu com el vent de ponent també bufa amb força, encara tenen restes de nígols i tampoc no passen d'aquests 18 graus. Temperatures mínimes d'aquesta passada matinada han baixat, perquè de fet tenim termòmetres que baixaven en torn dels 15 a 16 graus. Anem ja a repassar aquestes temperatures mínimes. Per exemple, destaca es Mercadal amb aquesta mínima de 15, a Ciutadella la mínima era de 16 graus, però, per exemple, ja veus, a Muro, 9 graus de mínima, que contrasta amb aquest 13 de la zona de Manacor. Bé, anem un poquet més enfora, a veure si estan preparades unes imatges que teníem de la banda d'Itàlia, i és que allà no se'n surten d'aquestes inundacions que tenen. Ja fa setmanes que tenen plogudes molt importants, en aquest cas ha tocat novament al nord d'Itàlia. Senyores plogudes durant tot el cap de setmana. Aquestes imatges són d'ahir. I, de fet, encara pot ploure més en aquesta banda d'Itàlia. Ja fa dies i dies que hi plou molt, ja veus, quan van els rius i també els torrents en aquella banda del nord d'Itàlia. Tornem aquí a les illes per veure com està ara mateix l'estat del cel. Arribaven aquestes ennigulades que deixaven precipitacions. Avui ha plogut, per exemple, 4 litres per metre quadrat a la banda de Pollença, 2 en el castell de Alaró, 1 a Campanet, també 1 a Alaró. Vaja, tot això és història també. Ha brusquetjat un poquet a Menorca i ara, sobretot, el que tenim és que van passant aquests nígols alts i també mitjans. I bé, i la previsió per demà ens indica que a partir de demà la cosa s'estabilitza per complet. Anticicló. Aquí a les illes s'acaba aquest vent, un vent que ha bufat durant bastant de dies, entre moderat i també estones fort, i tota la inestabilitat que quedarà concentrada cap a la banda de l'Atlàntic. De moment,
Aquí, poqueta cosa a comentar perquè ens esperen dies realment tranquils. Encara avui a la baixa tindrem un poquet de moviment, sobretot amb aquest vent que encara bufarà moderat a Mallorca, també a Menorca. Restes de nuvolades, ja, en principi, no hi hauria de ploure, sí que tindrem forta maror pràcticament a tot arreu. Ara bé, cap a Eivissa i a Formentera anirà fluixant aquest vent, amb el pas de les hores ja serà de ponent, però bastant fluix, també començarà a minvar la força del vent al sud i ponent de Mallorca. Per demà, situació bastant tranquil·la, perquè ja no farà gaire vent. Això sí, podrien tenir qualque boira a l'interior de Mallorca. Després, les temperatures mínimes quedarien més baixes que avui, perquè pensant que el cel quedarà estirat, que ja no hauria de fer vent. Això permetrà que les temperatures mínimes baixin. No tindrem aquests 15-16 graus de mínima. I sí que demà migdia pujarà lleugerament. A més, la sensació serà de més calor en toreta, perquè ja no tindrem aquest vent fort. Serà sempre un vent de llebeig que bufarà en conjunt bastant fort. Fluix, molt de sol, a Eivissa, Formentera, també moltes bandes de Mallorca, però cap al nord de Mallorca i també a Menorca podrien tenir restes de núvols baixos. Demà tampoc no hauria de ploure, sí que algunes estones, sobretot de matí i migdia, parlaríem d'un cel mig ennigulat. Situació marítima i de que demà comença a millorar, moltes àrees ja de maror, encara radars de forta maror a Menorca, també al nord de Mallorca, on és entorn d'un metre i mig demà de matí, però en tendència a millorar l'hora baixa. Això sí, a Eivissa Formentera, molt de punts de Mallorca, ja parlaríem de maror, la zona ja estarà entorn dels 60-70 centímetres, sempre vent de llebeig, que bufarà com a màxim fins a força 4 a Menorca, perquè serà més fluix tant a Eivissa com també a Formentera. A banda de previsió per als pròxims dies, el que havíem comentat és que farà molt de sol cada dia i a més la tendència de les temperatures de cada dia fer un poquet més de calor, sempre al migdia, no tant de vespre. Dimecres hi pot haver pinzellades de núvols alts, a Mallorca i també a Menorca, més sol i Eivissa i Formentera, ja veus aquesta progressió de temperatures de cada vegada més altes, fins i tot a partir de dimecres i també dijous podríem arribar als 24-25 graus de màxima. Divendres segurament hi tornaria a haver alguns núvols alts i el vent sempre seria de llebeig, llevat de dijous i també divendres, que s'imposaria el vent de xaloc i també de llevant. Perquè va, ho deixarem, com us havíem dit, amb més fotografies. Que vagi bé. Adéu.